Bueno, parlar un idioma és un exercici que s'ha de fer tots els dies i és un esforç també. És com, per exemple, anar al gimnàs. És algo que has d'anar cultivant tots els dies. Jo tenia una profe que sempre em va dir que m'imaginés un prat en la herba molt alta i l'idioma era com fer-se un camí al mig d'este prat, no? Cada dia, com més dies passaven, el camí més marcat estava, és a dir, les herbes del camí més avall estaven, però el dia que no fes este camí, les herbes tornaven a agafar força i es tornaven a aixecar. Per tant, és molt important cuidar un idioma sempre, un idioma únic sempre, per a que el camí estigui més ben definit, no? Si aquesta gent que parla dos o tres idiomes, per exemple, potser tindrà dos o tres camins, però els tindrà poc definits. I jo soc de les persones que creu que este camí ha d'estar sempre ben definit, no? Per això crec que l'idioma al final és com un prat i cada persona se marca el camí que vol.